I dues explosions al centre d'Ankara han deixat al Manco 30 morts i més d'un centenar de ferits mentre se celebrava una marxa de l'oposició en favor de la pau. El govern de Turquia parla ja d'atemptat terrorista i investiga si ha estat un atac suïcida. Els fets han passat avui de matí davant la principal estació ferroviària de la ciutat quan hi ha hagut dues fortes explosions just al lloc on començava una marxa en favor de la pau entre l'estat turc i les milícies kurdes. La convocatòria l'havien fet diverses forces opositores, des de sindicats, col·legis professionals i partits de l'oposició.